Bona tarda a tothom. Una de les bones costums és la gent que heu sigut puntual no té cap culpa de la gent que no ho ha estat i, per tant, doncs nosaltres procurarem ser puntuals en l'inici de l'acte. I bé, doncs la gent que vagin venint seran també benvinguts i benvingudes. Simplement fer unes paraules de benvinguda, d'entrada, d'agraïment. Com a president de la Societat Catalana de Pedagogia, emmarcant aquest acte de presentació del llibre Canviar l'escola o millorar-la. Primer de tot, agrair als organitzadors de l'acte i una salutació molt especial als presents, els que esteu aquí presents, però també a tots aquells que ens seguiu virtualment a través de les xarxes, de la xarxa. La Societat Catalana de Pedagogia és una societat científica filial de l'Institut d'Estudis Catalans que té per objectiu el debat científic sobre diferents idees força relatives a l'educació i el que també com a objectiu la difusió d'aquestes idees força. I, per tant, doncs, en aquest marc s'emmarca l'acte d'avui. Primer de tot, posar aquestes idees a debat. Entenem de que l'escola cal canviar-la, sí, per descomptat, cal canviar-la. Cal transformar-la, probablement caldrà transformar-la, tenint en compte de que els canvis probablement simplement són unes mutacions o esdevenen una mutació, és un canvi, però, clar, un canvi per a què? I un canvi per a on? I un canvi cap a on? El canvi és, lògicament, per produir una millora. Llavors, doncs, és molt adient el títol d'aquest llibre. La Societat Catalana de Pedagogia, el desembre d'aquest curs escolar, vam organitzar un congrés internacional a Lleida en el qual doncs, ens fèiem la mateixa pregunta, de dir, la transformació educativa, molt bé, però i la qualitat quan fem transformació educativa? Quins són els elements de qualitat de l'escola? Quina és l'escola de qualitat que nosaltres volem? Doncs hi ha tota una sèrie de preguntes que ens fem i que també amb aquest congrés vam intentar de respondre i que podeu anar a veure totes les conferències a la pàgina web de la Societat Catalana de Pedagogia, allí estan per poder repassar també totes les actes i per tant pensem que és força interessant totes les aportacions que s'han realitzat. Bé, en aquest sentit, tornar a fer els agraïments, tant del Toni com de l'Anna, i ho deixo l'acte a les vostres mans, endavant, quan vulgueu. Molt bé. Se'm sent, sí. President, companyes i companys de la Junta, socis i socis, persones que us heu interessat en l'acte d'avui, presencialment o a distància, per la meva part, com a vicepresident de Relacions Institucionals de la nostra societat, és una satisfacció poder compartir aquesta conversa amb l'Anna al voltant del llibre que ens acaba de comentar el president, Canviar l'escola, millorar-la, de la Vivian Robinson, i que ha estat publicat per Eumo Editorial. Aquí vull felicitar també per l'encert i la determinació a l'hora de publicar un llibre sobre lideratge educatiu, cosa que no és massa freqüent a casa nostra, i no per això innecessària, sinó tot el contrari. Totes i tots estarem d'acord que calen més publicacions que ens puguin acompanyar en aquest laberint en què massa sovint es converteix la direcció dels nostres centres educatius. Passo doncs a presentar l'Anna. L'Anna és doctora en Ciències de l'Educació per la Universitat de París 8, directora del Centre LID Barcelona de Lideratge Educatiu. És també associada al Center of Educational Leaderships de l'Institut d'Educació de Londres i professora associada de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona.
Els seus àmbits de recerca han estat les desigualtats i les polítiques educatives, el lideratge pedagògic i el desenvolupament professional docent, amb un especial interès per establir ponts entre la teoria i la pràctica. Ha treballat en el marc internacional amb diverses organitzacions. Destaca el projecte d'innovació educativa ILE de l'OCDE. És autora també de diversos llibres, informes i múltiples articles. Publica articles d'educació regularment al diari Ara. Moltes gràcies, Anna, per la teva disponibilitat i és un plaer tornar-te a tenir amb nosaltres aquí a la seu de la nostra societat. I estic segur que la nostra conversa i la teva mirada ens aportarà a totes i a tots interessants elements per a la reflexió, el diàleg i l'intercanvi en relació al lideratge educatiu. Per tant, si us sembla, som-hi. L'autora del llibre que tenim a les mans és la Vivian Robinson. Ens podries situar de manera breu en la seva trajectòria i també la manera com tu i ella heu col·laborat? Sí, abans de respondre, vull donar les gràcies també perquè se'm torni a convidar com des de la Societat Catalana de Pedagogia i que ens doneu l'oportunitat de presentar aquest llibre. Gràcies al president, gràcies a en Toni Portell, que és ja un fan de la Vivian Robinson també, i gràcies a l'editorial Eumo, que va escoltar, i gràcies a la Gemma, no?, per tota la feina feta i per poder traduir un llibre com aquest, que és referent internacional, i que el podem tenir en català i que el podem llegir, no? I gràcies a totes i a tots els que sou aquí, un dia de tanta calor, no? Després de Sant Joan, dèiem que un ja no té ganes d'actes ni de masses coses allò elaborades, però moltes gràcies per ser aquí i per el vostre interès. La Vivian Robinson és una catedràtica de la Universitat d'Auckland, bastant lluny de Nova Zelanda. Ella sempre ha estat a Nova Zelanda, però no ha parat de viatjar. I és una referent internacional, us deia, perquè, entre altres coses, és professora visitant, visitant professor, no sé com, o sigui, ha visitat o ha treballat a l'Institut d'Educació de Londres, de la University College of London, on jo estic també associada i he estat uns anys a Londres i he pogut treballar, més que directament amb la Vivian, he pogut treballar amb gent que s'ha format amb ella i que fem servir constantment i contínuament amb tots els programes de formació, alguns dels que esteu aquí heu conegut també en programes de lideratge, veig a Dolors, no? Dolors Queralt, programes en què utilitzem de manera molt pràctica el que la Vivian Robinson ensenya, no? Perquè, deia, és un referent internacional, perquè tot allò que fa i que ha fet està molt implicat amb el lideratge i sobretot amb el que fan les escoles. O sigui, la seva recerca sempre ha estat no des del laboratori, sinó que ella ha estat consultora, coach, i tota la recerca que fa la fa no només sobre l'escola, sinó amb les escoles, no? Per tant, ha trepitjat molt de terreny, coneix molt la realitat dels líders i les líders escolars i s'ha preocupat molt per això. Llavors, per què, o quina és la meva relació, deies, no? Sí. amb la Vivian Robinson? Doncs, a part del que deia, no?, que he treballat molt a partir del seu coneixement, quan vaig agafar el llibre, que en anglès es diu Reduir el canvi per incrementar la millora, aquest és el títol en anglès, vaig trobar la dedicatòria que fa ella, To My Teachers, no?, i els seus teachers, resulta que un d'ells és el Donald Shon. I resulta que jo, quan de molt joveneta, vaig, per raons de la vida, vaig anar a viure a París, no?, i vaig començar un doctorat a París, la meva directora de tesi, una persona molt estimada, que ha sigut una gran mestra per a mi, la Ruth Cohn, em va permetre conèixer el Donald Shon. I el Donald Shon és un dels autors capdals en el que va ser la meva tesi doctoral, no?, que és sobre el professional reflexiu. I el Donald Shon, jo en aquell moment treballava no tant en l'àmbit escolar com en l'àmbit social, he passat molts anys treballant més amb educadors i en l'àmbit dels serveis socials i l'educació social, i el Donald Shon em va servir per treballar tot el que és la pràctica reflexiva amb els educadors i les educadores en aquell moment, no? I quan la Vivian diu To My Teachers, entenc, és com d'aquells moments, no?, ho explico en el pròleg,
però és d'aquells moments en què la vida fa síntesi. Dic, ara ja ho entenc, no? Ara ja entenc, perquè quan vaig entrar a l'Institut d'Educació de Londres i vaig posar-hi un peu i vaig començar a veure les metodologies de treball, no? La concepció que tenen del lideratge, del desenvolupament professional i tot, jo ja estava mentalment estructurada per entendre allò, no? Perquè les arrels són les mateixes del que vaig treballar durant molts anys, i els que heu fet una tesi doctoral sabeu que allò et marca per tota la vida, i llavors d'alguna manera tens una manera, tens un marc conceptual i tens una manera d'entendre la realitat, no? Llavors vaig entendre per què la Vivian em parlava i m'havia parlat tant, no? Perquè d'alguna manera tots els meus anys de recerca i de doctorat doncs bevien de les fonts que ella a la Universitat de Harvard, perquè el seu doctorat és a la Universitat de Harvard, ella els va conèixer directament, va treballar amb ells i va aprendre moltíssim de tot el que és la pràctica reflexiva, que n'hi ha molt en aquest llibre, no? D'això. Jo crec que amb això presento una Vivian i una mica la meva relació amb ella. Molt bé, Anna. I ara, un cop situats, ens anirem endinsant en la temàtica del llibre i en el contingut del llibre. El llibre, segons la mateixa autora, té per objectiu ajudar el sistema i els líders escolars a implementar la millora mentre es redueixen els canvis i la innovació eficaç. Des de la meva particular mirada d'haver estat director d'escola, penso que el llibre que avui tenim a les mans ens aporta un interessant canvi de perspectiva, perquè ens porta a mirar els nostres equips endinsant-nos en com pensen i, en conseqüència, en com actuen. Anna, com ho valores tu, això, des de la teva mirada àmplia del lideratge educatiu? El fet que s'hagi publicat un llibre pensant en els líders educatius, també pedagògics, instruccionals, didàctics, no? I per què creus que és important que el puguin llegir? Què els diries, així, a cop calent, per animar-los a llegir-lo? A veure, jo penso que és un llibre inspirador, en primer lloc, però és un llibre també que instrueix i és un llibre molt pràctic, perquè l'autora, al final de cada capítol, fa preguntes al lector. I això trobo que és molt interessant. Fa preguntes perquè tu mateix pensis, reflexionis i té molt a veure amb la seva manera de treballar, que sempre és a partir de l'experiència. Per tant, els líders, això els assegur, i la gent que conec, que han estat directors i que són directors d'escola i han llegit a la Vivian, el comentari que es fa sempre és: m'ha fet pensar tant en coses que he fet i que faig, i que bé m'hagués anat fa uns anys haver llegit a la Vivian Robinson abans de començar a implementar cert canvis en un centre educatiu, no? Per tant, penso que segur que parla molt a l'experiència pròpia, i aquesta és gran part de la riquesa, no? I que hi hagin, vull dir, que EUMO, com dèiem, hagi volgut traduir un llibre que s'adreça fonamentalment a un públic que són les direccions escolars, tot i que qualsevol docent, investigador o persona implicada també en liderar des de tots els àmbits el que és l'educació, pot estar interessada, doncs cobreix, com tu deies, Toni, no? un buit segurament que tenim, i no només en aquest àmbit. O sigui, penso que cal fer emergir la importància del que són i el rol que ocupen les direccions escolars. La Vivian és una de les referents perquè va començar, com molts d'altres, fa més de 20 anys, a dir que era el lideratge des de l'àmbit escolar i educatiu, diferenciant-se del que és el lideratge en l'àmbit empresarial. Perquè en l'àmbit empresarial fa molts anys i se n'ha parlat molt, però del lideratge pedagògic, i de dir el lideratge pedagògic i el lideratge en l'àmbit escolar té unes característiques i uns trets diferencials que són molt diferents del lideratge en l'àmbit empresarial, comencem a estudiar-lo, comencem a analitzar-lo i creem coneixement propi des de la pedagogia. I aquesta és la virtut d'aquest llibre, no? Que és lideratge, però jo crec que moltes vegades quan ens hem aproximat al lideratge ho fem des del que diuen altres àmbits, sobretot les business schools, no? Han sigut les grans expertes en tot el que és el lideratge. Jo penso que cal reivindicar aquest espai que des de les facultats de pedagogia, des de tot arreu, des de les facultats d'educació, des de la Societat Catalana de Pedagogia avui, no? Hi ha un àmbit propi del lideratge que és el lideratge pedagògic i que té
el seu pensament propi, té el seu coneixement propi i ha de tenir molta més recerca de la que s'està fent. Molt bé. Ens comentaves fa un moment que la versió original anglesa, el títol del llibre és «Calen menys canvis perquè hi hagin més millores». Parlem una mica ara d'idees de canvi i idees de millora. No hi ha cap dubte que el que més perdura en el temps és el canvi. I el món educatiu, i en concret el nostre sistema educatiu, els canvis, i després de la pandèmia, són constants. Altra cosa és que aquests canvis portin a millores o que realment impactin en els resultats d'aprenentatge de l'alumnat, que és la tesi que defensa precisament la Vivian Robinson al seu llibre. Per altra banda, no hem d'oblidar que un canvi se superposa a un altre canvi. De manera que, com diem genuïnament aquí, a vegades el que fem és vestir un sant per desvestir-ne un altre. L'autora, en aquest sentit, ens afirma que la distinció entre canvi i millora augmenta la responsabilitat dels líders. Ella mateixa també ens diu, i la cito textualment, perquè els canvis siguin bons, els líders s'han de centrar igual o més en comprendre les pràctiques que volen canviar que en dissenyar les alternatives que volen impulsar. En aquest sentit, per què creus que és tan present aquesta idea convertida gairebé en necessitat de canvi? Pot tenir a veure amb el fet que ens costa, ja per inèrcia, pels ritmes trepidants que es viuen a l'escola, en què l'immediat passa per davant de l'important, que potser ens costa aturar-nos, parar, mirar enrere, veure on som i pensar cap on avancem. I d'altra banda, aquests canvis no són només a nivell meso, les direccions dels centres, sinó també a nivell macro o de sistema i per suposar que també a nivell micro, a nivell d'aula, almenys entre aquells docents inquiets i compromesos. Has dit moltes coses, eh? Però a veure si sé respondre, sobretot aquesta diferenciació que ella fa de manera obstinada, no? Entre canviar o millorar, no? Jo penso que és una de les aportacions més preuades d'aquest llibre i que dona molt de si. La Vivian, com us deia, és una persona implicada, és una persona que ha trepitjat escoles, que ha treballat com a coach, com a consultora, com a investigadora, però coneixent la realitat i fent molts tallers, seminaris amb líders educatius, va captar i va copsar l'estrès que genera, i jo crec que en el nostre context ara això ho podem dir, no? L'estrès i la manera com tensiona els centres educatius i els líders educatius, la permanent reforma educativa, no? Nosaltres estem en un país que ja portem 8 lleis i ja veurem què passa, després de juliol. O sigui, aquest permanent canvi, no? Ella el va copsar i va voler anar-hi a fons, no? I va dir, clar, perquè diem que canviar per canviar, no? Que no és el més important. Per què no és el més important? I llavors ella analitza i diu, perquè s'han fet moltes reformes i cada vegada que hi ha una insatisfacció amb els resultats educatius, a nosaltres ens està passant, avui hi ha un debat al Parlament, alguns de vosaltres hi heu estat, després ens ho expliques, Coral, no? Tinc ganes de sentir-te. Bé, doncs hi ha reforma, hi ha uns mals resultats ara i això ens preocupa. I què és el primer que fem? Això és el que explica la Vivian, no ho explico jo. Hi ha uns mals resultats i què és el primer que fem? Pensar noves mesures, pensar què hem de fer i passem a l'acció i proposem canvis i proposem altres coses i vinga, apa, no? Ja tenim nous plans, ja tenim... No? I ella diu, qui s'ha aturat a reflexionar, a analitzar i a diagnosticar a fons què està passant? Per què no hi ha bons resultats ara els últims en lectura i en comprensió lectora? Què és allò que estem fent que potser no estem fent bé? Qui ha analitzat a fons quines són les necessitats avui en els centres educatius, en la primària, no? En aquest cas, amb els nanos de 9, 10 anys, no ho sé. O sigui, aquest analitzar abans de fer noves propostes és en gran part el que ella proposa, no? Perquè reforma darrere reforma només provoca aquesta tensió, no? I per això en la introducció del llibre, com tu deies, ella diu, en les primeres línies, l'objectiu és ajudar els líders i el sistema
aconseguir millores i al mateix temps reduir els canvis i les innovacions que resulten ineficaços. Què és allò que hem canviat aquests darrers anys que no ens ha portat a millores? Perquè d'innovació n'hi ha molta. Ahir també alguns érem a l'acte del Cercle Economia, del Premi d'Ensenyament, i es deia, per què hi ha hagut tanta innovació i en canvi no hi ha millores, no? I ella diu, tant si són canvis que venen imposats com si són els que es persegueixen per voluntat pròpia, jo vull ajudar els líders a augmentar els beneficis d'aquests canvis per tal que siguin menys freqüents i que, si s'apliquen, siguin més efectius. Diu, ja és hora de deixar de parlar de canvis i centrar-nos en l'objectiu molt més ambiciós d'aconseguir millores. I això demana, doncs, que una frase que dels meus amics britànics, que repeteixen contínuament, no? Primer investigar i després innovar. I nosaltres tendim molt a hi ha un problema, anem a canviar tots els mobles de lloc, no? I ho canviem tot i fem totes les reformes possibles, i mobles ben dit, perquè ara s'estan canviant, no? Parlem de coses reals, canviem les cadires, ho canviem tot, però algú sap si estan aprenent més i millor? Deixem de treballar amb llibres de text, passem a treballar amb projectes. Sabem si la pràctica del docent ha canviat realment? O de vegades, quan entrem a les aules, estem fent les coses de manera diferent, suposadament, i de veritat no han canviat tant? Potser no han canviat tant, no ho sé, o sigui, potser ho hem canviat tot per no canviar res. No, si més no, els resultats educatius no han millorat. No? Per tant, alguna cosa, i llavors la Vivian el que proposa és això. No? Anem a veure molt més amb els líders mateixos i amb els implicats, a més, què està passant, què és el que estan fent. Va per aquí. I ara que parles d'innovació, recordo que dies enrere que estàvem treballant amb un company també i parlàvem precisament de conceptes, idees com innovació, fins i tot transformació, gestió, no? Tota una sèrie de conceptes que potser de tant utilitzar-los, de tant fer-los servir, potser els hem buidat de contingut. No? I què en penses d'això, tu? Penso que anem una mica batzegades, i a modes. I cremem la innovació i passem a la transformació. I ja veureu com la transformació d'aquí 4 dies estarà cremada també i llavors no sé quina serà la següent. No? Però hi ha una mica de moda, no? I llavors jo, en aquest sentit, penso que l'important és el rigor, no? És saber què estem fent, com ho estem fent, i em sembla interessant la idea de la Vivian de canviar per millorar. I no veig, de vegades, sincerament, tantes diferències. Perquè la renovació pedagògica és una tradició en aquest país, i ens haguéssim pogut quedar amb la idea de renovar, no? Perquè ens remet a una història, i una història doncs, molt positiva, no? En molts sentits, que potser de vegades també hem perdut. No? Ens pensem que estem fent coses diferents i estem proposant com innovació cosa que fa 100 anys ja havien dit els grans i les grans pedagogues d'aquest país i d'Europa. No? Llavors, hi ha hagut una mica una efervescència de la innovació educativa que no sé si ha sigut tan real ni tant de millora, efectivament. Llavors, jo penso que siguem rigorosos amb els mots, no? I evitem, d'alguna manera, les modes, I perquè podem cremar, cremem llavors les... El pitjor és que això sigui un suflé que després es desinfla i que crea encara més malestar en els docents, no? I això, a mi això és una mica el que em pot saber greu, no? Que sembli que hem fet molt i que ara ve una altra moda i... Bueno. I que, a més, es converteixen bastant en mers elements discursius, no? Això també. Si és buit, que en tenim. Hi ha molta buidor, sí, hi ha molta buidor de contingut. Per anar avançant, centrem-nos ara una mica en la formació que reben els directors i directores, tant de manera prèvia com durant l'exercici del seu càrrec. De tots és conegut que hi ha diversos postgraus de les diferents universitats,
en aquests moments tu i jo precisament estem compartint un projecte també doncs, des del CIFE de l'UBIC i el Centre Elit, i també hi ha formació que ofereix el Departament d'Educació. I per suposat que moltes de les funcions, moltes d'administratives i de gestió, ens porten a pensar més en gestió que no pas en líders educatius, que és del que estem parlant, ja només per la càrrega que comporten les primeres tasques. No? Des de la teva mirada al Centre Elit, quin valor afegit creus que hauria de portar aquestes formacions que ja existeixen? Quins diries que han de ser els eixos claus a partir dels quals s'hauria de vertebrar una formació realment empoderadora dels líders educatius? A mi m'agrada la fórmula del learning leadership, és a dir, el lideratge centrat en l'aprenentatge. Per tant, que parlem del procés d'ensenyament i aprenentatge, això que diem de l'alumne al centre, no? I el cor de tot allò que fem. Llavors, que tota la formació del lideratge posi el focus en l'aprenentatge vol dir que ens centrem en la pedagogia. Val? I que la pedagogia i el lideratge pedagògic està al cor d'allò que fem. I si em remeto a la Vivian Robinson, la Vivian Robinson no només ha investigat per dir que el lideratge educatiu és un dels segons factors que més impacte tenen els resultats educatius de l'alumnat, que això ho sabem, i la recerca educativa ens ho diu des de fa molt temps. El primer impacte quin és? Si el segon factor que més impacta és són les direccions de centre, això vol dir que canvies una direcció mediocre per una direcció ben preparada i ben capacitada i milloren els resultats dels alumnes. O sigui, estem poca broma, la responsabilitat de les direccions és molta. Però llavors la Vivian, a part de dir que el lideratge importa, ens diu quin model de lideratge és aquell que més impacte té, no? I aquí és on haurien d'anar les formacions, perquè llavors ell el que diu és són aquells líders que ajuden a desenvolupar professionalment i a motivar els seus equips. I això és bastant obvi i evident, perquè si l'impacte el segon factor és les direccions, quin és el primer? És el docent a l'aula. Per tant, com a líder educatiu, per millorar els resultats, en què m'haig de focalitzar, on haig de posar el focus? En capacitar professionalment els equips. Per tant, les formacions haurien d'ajudar a portar equips, desenvolupar professionalment els equips, gestionar tot el que siguin els conflictes, que la Vivian també en parla, no? D'alguna manera, tot el que és aquesta dimensió del líder com acompanyant, guia, coach, motivador, que empodera a l'equip, que el capacita, que l'ajuda a créixer. I d'això n'estem molt lluny, perquè en altres països s'ha posat molt més el focus des de fa anys en les formacions, en el lideratge pedagògic. I nosaltres encara tenim un model molt burocràtic, no? I jo em trobo amb el conflicte, parlaves de l'IT Barcelona, estem fent forces formacions. I llavors, en aquelles formacions que fem i en els programes de desenvolupament del lideratge, et trobes que estem treballant amb un model que és el que ha de ser, penso, però al mateix temps que no es correspon a les condicions amb les que es troben les direccions de centre avui, a casa nostra, perquè no estan prou empoderats. Si ens comparem amb d'altres, no? Les direccions aquí no tenen ni prou autonomia ni prou capacitat com per realment incidir en el que passa a les aules. Incidir en el que passa a les aules. Quan diem lideratge per l'aprenentatge, vol dir un lideratge que arriba i que impacta en el que passa a les aules i en l'aprenentatge dels alumnes, de cadascun dels alumnes i de totes les aules del centre. Però aquí no pensem en aquests termes. Quan li dius a un líder com pots millorar, no pensa, no? En que el que ell fa i com a direcció té implicacions en el que passa en totes les aules i, si m'apures, en tots els alumnes i totes les famílies, no? Que estan en aquell centre. Llavors, aquesta idea d'impactar directament en l'aprenentatge, això demana formacions que treballen molt més la indagació, la investigació, basar-se en evidències, però també informar-se, no només basar-se en la pràctica i molt basat en la pràctica, sinó informat per la recerca, no? Llavors, d'alguna manera és, i a més, un lideratge col·laboratiu, un lideratge distribuït, un lideratge que crea comunitats professionals d'aprenentatge. Llavors, jo penso que és un lideratge que introdueix tota una altra cultura, que ja hi estem,
en això. Jo penso que som, això també ho dic, som la generació del canvi. Jo penso que cada vegada hi estem més amb això. I la Vivian, també vaig tenir l'oportunitat de fer un webinar, que els que vulgueu, està a la web del LID Barcelona. Vaig tenir l'oportunitat de fer un webinar, no fa massa, amb la Vivian Robinson, en raó de la publicació del llibre. No? I la Vivian deia, encara que els líders educatius no tinguin tant aquesta cultura o no estiguin preparats, és tan gran la necessitat dels docents de que se'ls acompanyi, de que puguin analitzar el que està passant, és tanta la incertesa, són tants els canvis amb què es troba un docent a l'aula, amb les noves, els alumnes d'avui no són els mateixos de fa 5 anys o els propers de 5 anys més endavant, que hi ha una necessitat real. I per tant, les direccions ho estan fent ja, aquest acompanyament, no? Mm-hmm. Molt bé. Canviar l'escola, millorar-la, el llibre, ens ofereix un full de ruta que alguns dels passatges us els estem aquí recollint amb la conversa. El que no volem és arribar a fer-ne un resum perquè preferim que sigueu vosaltres que feu una immersió i us deixeu impactar pel que realment connecta en el nostre dia a dia, no? Vaja, perquè les escoles facin canvis que es mantinguin en el temps i que tinguin aquest impacte que ara ens comentava l'Anna en la millora dels aprenentatges dels alumnes. I també primer investigant, després innovant. No? Per tant, parlaves del lideratge centrat en l'aprenentatge, del lideratge centrat en l'alumne. No? Què creus que podríem aprofitar més encara del que ja ens has explicat del món anglosaxó? Perquè sí que realment doncs, hi ha diferències de mirades entre la nostra realitat i el món anglosaxó, i n'has desgranat alguna, però segurament que encara podem aprendre més coses, no?, d'aquest món anglosaxó i que tu doncs, en tens bones referències. Bé, primer el que estava dient fa un moment, que allà els líders tenen identitat, les direccions tenen identitat, molta més identitat de líder, i els directius es veuen a si mateixos com a líders molt més que en el nostre sistema educatiu, que hem de treballar molt més la teva identitat com a director, com a líder, perquè també hi ha menys autonomia i encara moltes decisions estan molt centralitzades i arriben, encara estem molt amb el top-down, encara moltes decisions, pressupostos, llegeixis nous programes, dotació de personal, planificació, seguiment de les activitats, tot. Encara tenim un model molt centralitzat i molt burocràtic en comparació amb el model d'allà en què les direccions estan més empoderades. Però jo també diria que els britànics i els anglosaxons en general són molt més pragmàtics. No? Hi ha un pragmatisme que fa que sempre parlin des de la pràctica i sempre vagin a la pràctica. I llavors és un lideratge, com us deia, que va directe a que hi hagin uns resultats d'aprenentatge en l'alumnat. No? I per tant, també en les formacions, com deia abans, han fet molta més recerca empírica i pràctica que ajuda a veure què és allò que pot ajudar més els líders. No? Llavors jo penso que són en tot allò que es fa hi ha sempre un protocol i un mètode en comparació amb nosaltres. Jo penso en els debats de claustre, per exemple, que tenim, no? I una direcció escolar davant d'un claustre, aquí en aquest país, doncs moltes vegades serà un debat d'opinions, no? I contrastaran opinions i llavors diem que hi ha resistències i que n'hi ha uns que estan a favor i uns que i igual s'arriba a la votació de coses, o però sempre és una mica la meva opinió contra la teva opinió, com que i són debats d'idees. I ells, que són més pràctics i pragmàtics, darrere d'un debat o d'una... Primera, hi ha un protocol, no? O sigui, segurament en un claustre nosaltres en tenim 3 que parlen molt, molt més que tota la resta i no s'acaben decidint coses perquè n'hi ha uns que han tingut més veu que d'altres i els altres de vegades... Llavors, el protocol permet, per exemple, que hi hagi una participació molt més equilibrada, hi ha un mètode, no? I els mètodes ajuden també molt més. I en les converses d'aprenentatge, per exemple, tenen mètode, no? Però també tenen mètode molt més en el que és aportar
les evidències reals d'allò que està passant, no? I de la pràctica, i llavors no serà tant el que tu penses o el que tu opines, sinó el que està passant, no? Això que dèiem de la... però realment què està passant, no? Què ens ha funcionat i què no ens ha funcionat. I per tant són metodologies sempre molt més d'observació, d'indagació, d'investigació, que nosaltres estem una mica a les beceroles. Jo crec que cada vegada s'introdueix més, no? I cada vegada les traiem més, no? Però en això hi ha molt a aprendre, no són retòrics, no són, són molt pragmàtics, per lo bo i per lo dolent. Poca sofisticació. No? Sí, sí. Jo també d'aquest, del que comentàvem ara, sí que també, a veure, una de les coses que em va quedar i que em va agradar de la lectura del llibre és que la Vivian Robinson ens parla d'aprendre a liderar tot implicant-nos en el pensament dels altres, no? I després que en aquest sentit ens aporta interessants exemples del món del coaching sobre com fer indagacions, com dur a terme desafiaments o donar consells. Parla de convertir-nos els líders en part del problema per després ser part de la solució, no? I per tant, amb tot aquest, amb tots aquests àmbits, el que cal és preparació, calen habilitats i tot plegat no deixa de ser complex. Però certament la tasca dels líders hauria d'anar en aquesta direcció, no? Si avancem una mica més, Robinson també ens afirma en el llibre que són temps de lideratge, és temps de lideratge a les escoles, temps per acompanyar i donar suport als líders de l'educació, temps per investigar, no tant sobre l'escola com amb l'escola. De fet, de la seva lectura, i mentre anava avançant les seves pàgines, m'ha anat fent ressonar la idea de pensar que els líders no han de centrar-se tant a gestionar les persones, sinó a gestionar amb les persones. Amb la qual cosa queda clarament argumentada la idea que el líder ha de conèixer en profunditat les creences i els valors que mouen els seus equips a fer les coses que fan i com les fan. Això la Vivian Robinson ho il·lustra molt bé quan ens parla de les teories de l'acció, que és el que et volia demanar ara que en parléssim una mica, Anna. Mira, el llibre està farcit d'exemples i de casos reals, i això em sembla molt interessant, perquè vas veient, i a més, amb un context que no és el nostre, però quan ho llegeixes dius, ostres, doncs aquest Justin o la Delia o el David o no ho sé, tots els personatges, o la Clàudia, tots els personatges que van sortint per aquí, dius, doncs nosaltres en tenim. També tenim una Clàudia en els nostres claustres, no? I llavors vas veient i treballa les teories d'acció en base a exemples. Per tant, no és una cosa només conceptual o teòrica o abstracta, sinó que és molt útil d'aplicar-ho. I en els programes de formació utilitzem molt les teories d'acció. Les teories d'acció ajuden els líders a veure que quan tu vols implementar una millora o un canvi és perquè tens una teoria d'acció. Un bon líder té sempre una teoria d'acció, no? Llavors, aquesta teoria d'acció pot imposar-la o pot, com la Vivian recomana, més aviat contrastar-la i veure què és, quines són les altres teories d'acció. De fet, la Vivian d'alguna manera ens diu que un líder ha de liderar eficaçment guiant persones a través de les diferències i per això treballa tant les converses, no? I aquí veieu aquestes converses i aquest coaching on ella confronta situacions en les quals un líder veu alguna cosa que voldria canviar i t'explica com canviar-la. Per exemple, una professora de matemàtiques, no? Una professora de matemàtiques és un dels casos, no? A la qual se li proposa que treballi la comprensió lectora, també a les aules, no? Perquè hi ha la creença del líder que darrere dels mals resultats de vegades en matemàtiques hi ha problemes de comprensió lectora també, no? I això ho sabem per la investigació educativa i pel que sigui, no? No, si no se s'entenen els enunciats, doncs no es poden resoldre tampoc els problemes matemàtics, no? I llavors li demana que no només faci fitxes i exercicis, sinó que treballi més amb enunciats més i que puguin comprendre un problema matemàtic els alumnes, no? I aquí troba una resistència enorme.
Això és una líder de centre, en aquest cas és una cap de departament, i es troba amb unes resistències enormes per part de la professora de matemàtiques, perquè ho viu com un atac a la seva identitat. Jo sóc professora de matemàtiques, jo no en sé de comprensió lectora, què em fas fer, canviar de professió? No? O sigui, jo sóc professora de matemàtiques i jo sé ensenyar matemàtiques. I llavors passen de la confrontació al diàleg, en la conversa. Llavors, les teories d'acció és pensar que tenim unes creences, tots, que ens porten a actuar d'una determinada manera. I aquesta actuació té unes conseqüències, sempre. Les conseqüències seran com els alumnes aprenen, els resultats educatius de l'alumnat. Però llavors ella diu, no hem d'obviar les creences que tenen els altres. Al contrari, les hem de desvetllar, revelar i poder, perquè aquesta professora que estava entenent com un canvi de professió gairebé, doncs es pot d'alguna manera treballar les creences d'un i les creences de l'altre i veure com arribem a un acord i potser fins i tot a una nova teoria d'acció, que no és ni la teva ni la meva. No? Llavors ella posa molts casos en què això es veuen. No? I jo crec que tots les resistències al canvi que tant prediquem, estàs en una reunió de directius o en una formació i tothom, una de les preocupacions és la resistència al canvi. Expectatives, quan comences una formació, expectatives d'aquest programa, no? Poder treballar les resistències al canvi en el centre o com implicar els que no volen implicar-se en la innovació o com... I resulta que aquestes resistències no és resistències perquè la gent no vulgui o es negui a canviar. És perquè hi ha unes altres creences o no els estàs demanant una cosa que genera pors o que no saben fer i que s'ha d'acompanyar. No? Jo tota la vida he treballat així i m'estàs demanant que canviï, i de vegades és veritat, que canviï de professió i que faci coses per les quals potser no estic preparat. Doncs la Vivian, amb les teories d'acció, treballa les creences dels uns, dels altres, la diversitat, i com s'ha d'acompanyar i donar suport, i és tasca del líder, per poder implementar aquest canvi, no? D'alguna manera, que porti a la millora. Jo en aquest sentit m'agrada molt la Vivian Robinson, que fa servir el verb apreciar. Parla d'apreciar les teories que impulsen les pràctiques que es volen canviar. I apreciar denota respecte, curiositat, i alhora desgrana també les preguntes principals que s'haurien d'estudiar a l'hora d'estudiar les teories de l'acció. Què s'ha fet o què no s'ha fet, per què s'ha fet o per què no s'ha fet, quin resultat s'ha obtingut, no? Una mica amb el que anem comentant, de que a la que em converteixo en part del problema puc ser part de la solució. I això ens porta a parlar, ja anem avançant, que ja estem arribant als últims compassos, els dos enfocaments de què ens parla la Vivian. La Vivian ens parla de que per liderar millores hi ha dos tipus d'enfocaments, no? Hi ha l'enfocament bypass o l'enfocament del compromís. I tot plegat, doncs, el que és clar és que tots els dos enfocaments impliquen canvis per part del líder, i que és la idea que va planant al llarg del llibre, no? Entre el líder, i per tant el líder és l'objecte i el subjecte d'aquest llibre, no? De manera així general, explica'ns una mica la diferència entre aquests dos enfocaments, i una mica també penso que explicant-nos també ens hi veurem una mica reflectits a vegades en les nostres actuacions, no, Anna? Crec que ja ho estava explicant una mica abans, No podem passar per alt les creences, els valors i el que els altres pensen. El passar per alt seria això, o sigui, quan tu, i també penseu en tots els nivells del lideratge, des de les polítiques educatives igual, quan les coses es fan per decret, no arriben a les aules moltes vegades. O sigui, per decret no hi ha un canvi, una millora, una innovació educativa. És molt difícil. Has d'implicar aquells que hauran de portar a terme aquella nova pràctica en el disseny, no? I en el procés, d'alguna manera, de pensar i de planificar. Si no els impliques d'entrada, és molt difícil que o hi haurà resistència o hi haurà els que acataran, no? Si és com allò, bueno, obedients, no? Bueno, ho fem,
perquè ho diuen de dalt, que ho hem de... però això ja em diràs tu a qui motiva, no? O sigui, i això hi ha direccions escolars que de vegades no, s'ha de fer així perquè ens han dit que s'ha de fer així i això no ho discuteix ningú, no? I ja està. Però això no és la millor manera, no? I malauradament moltes vegades també des de les polítiques educatives, doncs, les reformes i tot això han arribat d'una manera una mica imposada, no? I el que ve a dir a ella és, això seria el passar per alt, no? I en canvi el que cal és la perspectiva del compromís. La perspectiva del compromís vol dir diàleg, no? Indagació, esbrinar conjuntament, treballar de manera molt més col·laborativa i amb aquest lideratge col·laboratiu on d'alguna manera arribem, no, a consensos i a situacions, doncs, on les persones estan molt més implicades. No? Molt bé, i anem acabant, perquè penso que amb el que hem anat conversant amb l'Anna, estic segur que tots hem pensat en el nostre dia a dia. I encara voldria fer esment del fet que la Vivian Robinson rebutja en el seu model la visió mecanicista, lineal i d'estil llista de la compra, no? Del canvi, tot subratllant la importància que els líders treballin amb i a través d'altres persones per canviar el que coneixen, el que poden fer i fins i tot el que creuen i valoren. Bé, i abans d'obrir el torn de paraules, voldria tancar, també a mode de resum de la nostra conversa, citant novament Vivian Robinson cap al final del llibre, quan afirma que per tal que el canvi, i estem parlant essencialment de la millora dels resultats dels estudiants, definits a grans trets com acadèmics, personals i socials, sigui efectiu i sostenible, és essencial que hi hagi el compromís dels líders amb els implicats en el canvi. Robinson equipara el terme millora en impacte positiu en els aprenents, i això és especialment satisfactori perquè encara hi ha massa recerca educativa que separa el lideratge de l'ensenyament i l'ensenyament de l'aprenentatge. Moltes gràcies, Anna. Gràcies. I si us sembla, ara obrim un torn que, si voleu, doncs, a la participació. Endavant, qui vulgui. Faig una mica de moderador per veure si voleu fer alguna qüestió, alguna pregunta. Allà al fons. Te porten el micro perquè la gent que està connectada pugui sentir-te. Hola, veig cares conegudes. Moltes gràcies per aquesta exposició, jo crec que bastant ajustada del que diu el llibre. Jo voldria comentar, jo l'he llegit i a mi m'ha semblat una mirada molt abocadora que crec que des del Departament d'Educació doncs hauríem de tenir tots plegats, no? Cadascun allà on siguem. A mi el que m'ha agradat del llibre, sobretot, és el que no es diu, però el que ja l'atén, no? I el que ja l'atén és una mirada positiva, una mirada apreciativa i una transversalitat d'aquelles relacions que s'estableixen, doncs, professionalment en els centres educatius. I per tant, vull posar en valor aquest fet, no? I per acabar, dic que parlem sempre de lideratge pedagògic, de lideratge educatiu i no acabem de concretar, no? I el que crec que també concretar vull dir posar-nos d'acord, no? En quin terme utilitzar i què vol dir lideratge pedagògic o què vol dir lideratge educatiu. Des del meu punt de vista, la Vivian Robinson també aclareix, no?, en relació al que és fonamentalment important i és l'impacte que tenen els processos d'ensenyament-aprenentatge. Per tant, posar el focus aquí és parlar de lideratge pedagògic, des del meu crec, i crec que la Vivian va en aquesta línia, però no de qualsevol manera, sinó des de la conversa, des del temps, des de l'entendre, des de l'apreciar, i bueno, i ja està. No sé què en penseu, suposo que estem d'acord, no? És una contribució fantàstica al que... Sí, o sigui, has fet una síntesi de l'essencial del llibre i m'agrada molt que parlis d'aquesta mirada positiva que té, no? Perquè ara que he tingut també l'oportunitat de parlar amb ella, per preparar un webinar, i acaba de treure un nou llibre i em va demanar de ser entre les persones que fan les dedicatòries i resulta que el nou llibre que ha tret en anglès és Virtuous Leadership. O sigui, que és
centra tot i diu, hem parlat molt de com capacitar, ella diu, nosaltres ara anem una mica al darrere, no? Però diu, hem investigat molt i hem fet molta recerca sobre quines han de ser les competències i les capacitats del bon lideratge, però no hem parlat tant de la persona del líder, no? I llavors l'últim llibre de la Vivian se centra molt en les virtuts del bon líder, no? I és la persona, no? I és d'una humanitat enorme, no? I jo crec que ella és, té aquesta humanitat tan gran, no? Que el més important és aquesta mirada envers la realitat que vol revelar, no? D'alguna manera, per exemple, arribar a dir això que les resistències moltes vegades amb converses es treballen, es resolen, i treballant la conversa, la manera d'arribar a nous acords que poden tenir un impacte més positiu en l'alumnat, no? És aquesta mena, i em fa mètode ella, no? Però és un mètode que es basa en uns valors humanístics, no? Molt importants. Sí. Més qüestions? El micro ara arriba. Bé, a mi el llibre també m'ha agradat moltíssim, m'ha agradat molt com has plantejat amb aquesta, tant el Toni com tu, aquest diàleg. I jo volia preguntar-te, els dos, què en penseu del tema de les evidències en educació? És que els mestres, no, estem molt acostumats a fer les coses impulsivament, que ens funcionen, a escriure-ho poc, a quedar-t'ho a vegades fins i tot a l'aula, a no compartir-ho. Què penseu les evidències? Com podríem canviar aquesta manera de fer, no? Que seria, sí, potser un repte del líder, no? De dir, jo penso, primer, que hem de treure-li ferro o a la paraula evidència. És a dir, què vol dir evidència, no? Perquè de vegades pensem molt les evidències en una concepció de la recerca científica i cientifista que està gairebé passada, o sigui, després de la revolució o del nou paradigma científic del Kuhn, no? Jo penso que hi ha una concepció de l'evidència que ens hauria de ser més propera. O sigui, els docents i els líders tenen un saber fer i un saber tàcit, no? Que de vegades costa molt de sistematitzar-lo i que això es converteixi en coneixement. Però és un coneixement en la pràctica, no? I llavors hauríem de poder dir que observant, per mi el que falta moltes vegades és mètode. O sigui, de vegades falta saber com observar, saber com fer-ne aquesta extracció de poder, d'una bona pràctica, treure'n coneixement perquè no quedi només en aquella aula i amb aquell docent, sinó que se'n puguin beneficiar molts d'altres, no? Llavors hem d'aprendre, per exemple, d'evidències. En un centre n'hi ha moltíssimes, però moltíssimes. Hi ha més dades també que en moltes altres institucions educatives. Llavors, de vegades ja n'hi ha. Com les treballem? Què en fem? Perquè qüestionaris se'n fan, dades de les famílies, converses amb les famílies en tenim. D'una conversa amb la família en pots extreure moltes evidències. O sigui, quan dic treure-li ferro, perquè de vegades pensem en l'evidència aquella científica i nosaltres estem en un àmbit, el de la pràctica educativa, que no és el mateix que el de la medicina o que altres disciplines, jo penso, eh? Nosaltres no sabem que amb una pastilleta el colesterol baixarà o pujarà tan directament, no? De vegades també llavors hi ha una idea de les evidències que ens han de dir com ha de funcionar, no? I no, és un diàleg, jo crec, amb la pràctica, amb el saber fer i poder això objectivar-ho i fer-ne d'alguna manera una evidència, no? No sé. Sí, jo en tot cas hi afegiria el tema de l'evidència, però jo penso que després hi ha una altra falta, una altra mancança important a les escoles, que és la importància que té documentar, i ho fem poc. No documentem, no? I després què passa? Que treballem molt per inèrcia
I potser hem de treballar, com deia Xavier Marcet, amb sentit de llegat, no? Perquè és que, a més, amb els canvis que hi poden haver, no? Però documentar els processos penso que és molt important, i afegit al tema de les evidències, perquè realment, i a vegades què passa? Que aquestes oportunitats de documentar les tenim a l'escola quan ens demanen que anem a presentar no sé què, amb no sé quin congrés, i allà després què passa? Que fem un esforç de compendiar, però tot això... sí que és cert que Educació Infantil ho tenen bastant superat i es treballa bastant, però a la que anem pujant de nivells no es fa. La Coral volia dir. Crepar sobre el tema, però jo crec que, a veure, que hi ha un tema de recerca, que és evident que la recerca en ciències socials és diferent que la recerca en ciències mèdiques o en ciències de la vida o del que sigui, però ha d'haver-hi una rigorositat. I jo aquí crec que hi ha un aspecte que es treballa i que però s'hauria de treballar més, que és el treball conjunt entre la universitat i les escoles. I és un treball on les persones de les universitats vinguin, a aprendre a les escoles i ajudar a sistematitzar. En alguns moments, i jo això ho he viscut molt clarament, sobretot potser fa 10 anys, les nostres, i ho dic amb tota la franquesa del món i amb tota la humilitat, però amb tota la claretat, les experiències que teníem als centres educatius o les coses que nosaltres estàvem treballant en temes de lideratge, en temes de pràctiques docents a les aules, en temes de personalització, estaven més avançades les pràctiques docents que la teoria de les nostres universitats. I aquí cal un treball conjunt. Perquè si no, a nosaltres a vegades, quan tu estàs allà, necessites una visió externa que t'ajudi en el diàleg. Perquè aquesta visió externa a vegades t'ajudarà a dir «Ei, això com va? I per què ho has fet? I com ho has fet?» I t'ajuda a sistematitzar. O aquella persona, per exemple, a nosaltres ens va funcionar molt bé amb una experiència que vam fer molt bona amb la UB, amb la Juana Sancho. La gent, les persones de la UB venien a l'escola i parlaven amb famílies i amb alumnes, fent focus grups per recollir opinions. I clar, era una opinió en aquest sentit potser més objectiva, perquè no estava vehiculitzada pel mateix professor que feia l'experiència. Jo aquí crec que, bueno, que aquestes experiències, la Mercè Gisbert, que ara no hi és, igual se'n segueix per les xarxes a la Universitat de Rovira Virgili, tenen algunes experiències, això. Per exemple, molta gent jo crec que podria fer tesi a partir de les experiències que es fan a les aules. I això seria molt enriquidor. Completament d'acord, eh? O sigui, has fet una contribució capdalt i jo no volia... M'he centrat com treballem els docents, però és fonamental aquest diàleg amb la universitat i hi ha un gap enorme, i és veritat. I a més la universitat pot ajudar en tota aquesta part de mètode, precisament, i pot contribuir a la sistematització, a l'anàlisi, però el professional també ha de ser investigador, indagador, no? Però molts d'aquests mètodes els podríem aprendre d'aquest treball conjunt, que algunes universitats ja ho estan fent, eh? Però evident que hi ha d'haver un diàleg i una manera d'interpel·lar també a les universitats en quant a posar-se al dia moltes vegades, no? Anant, veient i treballant de manera conjunta i col·laborativa amb les escoles. Jo penso que el futur només passa per aquest treball conjunt i molt estret entre universitat i centres educatius, amb tot allò que fem. Sí, completament d'acord. És el que dèiem, que no és tant investigar sobre l'escola, sinó amb l'escola, no? I aquesta... Sí. Amb aquesta horitzontalitat, no? Sí. Més qüestions? Jo volia fer una pregunta també i una intervenció. I va sobre una mica el treball que fem en aquesta casa, a l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha una societat filial, que és la Societat de Terminologia de Catalunya, que es dedica a veure quins són l'evolució dels termes i fixar-los, ajudar també a fixar-los en el diccionari que edita aquesta casa de l'Institut d'Estudis Catalans.
L'Institut dels Catalans és bastant conservador en poder fer unes introduccions noves, però el diccionari any cada any va canviant i es va enriquint en noves paraules, en noves accepcions, etc. Ens van convidar a la Societat Catalana de Pedagogia a una sessió que tenia per títol La terminologia en educació, ús o abús. D'entrada, el títol ja era com a bastant interessant, perquè el plantejament ja et fa, en certa manera, dubtar, de dir, a veure què és el que fem. Perquè, clar, una cosa és la cosa i l'altra és el nom de la cosa. Algunes vegades, pensant que canviant el nom de la cosa, ja canviarem la cosa. I, en certa manera, és possible que no. Vam arribar a una conclusió que en educació tenim un estrès terminològic. En el sentit de que cada any hi ha paraules noves amb significats nous o les mateixes paraules tenen nous significats. I llavors, això és perquè probablement el Departament d'Educació, inclús doncs, també la educació en general, és enormement creativa des del punt de vista terminològic i necessitem canviar contínuament. La pregunta seria, cal realment doncs, inventar-se nous termes contínuament perquè realment canvien les coses? Cal fer menys unitats didàctiques i més situacions d'aprenentatge perquè realment canvien les coses? El nom no fa la cosa. El nom no fa la cosa. Això és... O sigui, llavors, aquí també és el tema del rigor, no? I a més, és terrible, perquè llavors es fan... És el que dèiem abans, o sigui, es creu que moltes coses s'han canviat i s'està fent el mateix d'abans, no? O sigui, canviar el nom no canvia la pràctica educativa. Llavors, l'important és anar a veure què està passant, quines pràctiques estem tenint, què és el que s'està fent, molt més que no pas, tornem a lo del principi, anar generant noves fórmules i nous canvis i... Bueno, jo amb el tema d'unitats i situacions ja no hi entro, però perquè és una altra... és d'una complexitat gran. Però ens pot passar, complim molts papers i que acabem fent el mateix que fèiem, O sigui... Queda clarament contestat, gràcies. Alguna altra intervenció més? Bé, doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Agrair a Anna per tota aquesta visió, aquesta sabidoria que has compartit amb nosaltres. Agrair, Toni, la presentació, les preguntes, sempre molt encertades. I agrair-vos a tots vosaltres la presència en aquest acte i bé, doncs, desitjar-vos un bon estiu i fins a la propera activitat de la Societat Catalana de Pedagogia. Fins aviat.